Passa tu una mica davant meu i estaràs al costat. Vale. Fes-me seguir les indicacions. Sentiràs onades però anem bé. Vale. Ara ens afiem cap a la nostra dreta, per l'eix esquerra, una altra esquerra, una altra. Tranquil·litat, tampoc hi ha molta mans. Vale. Molt bé. Més cap a l'esquerra, més cap a l'esquerra, per l'eix dreta. El meu nom és Isaac Pedrós i tinc una discapacitat visual i física-motriu. I m'agradaria que m'acompanyéssiu en un dels reptes més grans de la meva vida. Circumnavegar Menorca en un caiac individual guiat per la veu d'en Rai. Una aventura única on destaca el compromís, les adversitats, la resiliència, les capacitats, la superació i l'amistat. Benvinguts a Kayak No Limits, Menorca a cegues. Pròximament, juliol 2020.